tots atrapats a dintre d'un vagó, d'un tren que travessa la foscor. Anem de punta a punta amb 1000 persones més que pugen en... Hola, ei, què tal? Bona tarda. Som la companyia de 73 raons, el Label Font, la Mercè Martínez, el Marc Pujol i Mònica Teruel, i us esperem tots els dies al Teatre Goya. Estem fent funció dimarts, dimecres, dijous i divendres a 8:45, dissabte a la tarda a les 6 i a les 9 i diumenge a 6:45. Pateu globus, divertiu-vos i veniu a veure'ns. Gràcies! No suportes cap dels meus amics. No pots amb ma mare. Ja no em diu res bonic. Ets de dretes. Ets un perro flauta. Ets una garrepa. Tu al final sempre t'endeutes. Ets pedant. I tu veus Gran Hermano. No vull més subtítols. Ja no pots sentir el piano. Ja no toques cançons que has fet per mi. Hem perdut la màgia, no tindrien cap sentit. No reconec els nostres records. Semblen moments que ha viscut algú altre.